A partir d'ara, la pagesia catalana disposa d'una casa comuna a Barcelona, un fòrum on debatre sobre les necessitats i les oportunitats del camp català. L'alcalde Xavier Trias i el president Mas han inaugurat aquest casal, on s'hi ubiquen tres de les principals associacions agràries de Catalunya: Unió de Pagesos, la Federació de Cooperatives Agràries i una associació de joves agricultors. Aquest espai és fruit d'una llarga lluita sindical, una vella reivindicació del sector, com ha recordat l'alcalde Xavier Trias. Restituïm així un deute històric amb els sindicats de pagesos i cooperatives agrícoles de tot Catalunya. Avui amb aquesta casa recupereu una part del patrimoni confiscat com a conseqüència de la Guerra Civil. Està gràcies a la vostra tenacitat. Ja sé que la situació és complicadíssima i ho és per molta gent. També ho és pels governs en aquest moment. Malgrat l'enorme dificultat de la situació actual i duresa en molts sentits, no perdem sobretot la perspectiva. Avui que inaugurem una casa de l'agricultura que és producte de l'esforç i de l'estalvi d'altres èpoques. Una perspectiva que ha portat a ubicar la nova seu a la Marina del Prat Vermell, un pol de creixement de la ciutat situat molt a la vora d'infraestructures clau com el Port de Barcelona.